Racons de Sant Fost. Benvinguts. Entitats amb entitats. Avui és el torn dels bastoners de Sant Fost i ells mateixos els presentaran. Molt bon dia. Bon dia. Jo sóc en Didac Cano i podríem dir que sóc el coordinador dels grups dels bastoners. Molt bé. Jo sóc en Josep Estasio i va ser un dels primers amb el Didac que vam iniciar els bastoners. Jo sóc la Rosa Pinassa, bastonera. Bastonera gairebé des del començament. Fantàstic. Bon dia a tots tres. Comencem. Fem una mica d'història general. Què em podeu explicar de l'origen dels bastoners? Sí, els orígens dels bastoners són una mica incerts, podríem dir, perquè no estan molt ben definits, però bé, bàsicament diríem que on coincideixen en diferents jocs d'Europa és que som un grup de dansaires, no?, en el qual s'utilitza el mitjà, diguem-ne, de comunicació és el bastó. De vegades és un bastó, majoritàriament són dos bastons, que és com ballem nosaltres i com es balla ja avui dia a la majoria de pobles que en tenen grups de bastoners. No hi ha una corda on s'hi fixa aquesta procedència, no? Hi ha qui parla dels grecs, es parlen també d'uns orígens de ritus agraris, no?, amb uns bastons i fer alguna espècie de ballada. I pel que fa a Catalunya, el primer lloc on ha hagut algun recull de que podria ja parlar-se de ball de bastons és cap al segle XII. Ja se'n parlen de ballades de bastoners, en concret es parla d'un banquet de noces de Berenguer IV. Aquí a Catalunya, i sobretot als primers segles, doncs, bàsicament, com moltes altres activitats, malauradament, només era ballada per homes, i per sort ja des d'inicis del segle XX, doncs actualment hi ha tant homes com dones com ha de ser, i per curiositat direm que el nostre grup és en un percentatge molt més alt de dones que d'homes. Per tant, en molts jocs necessites tirar de les dones perquè s'hi apuntin a fer activitats. En aquest cas, doncs necessitem tant dones com homes que vulguin apuntar-se a participar amb nosaltres. Sabeu si és quelcom estès també per tota la península? O vull dir, és algo més propi dels països catalans? A veure, és la dansa dels bastons. És a dir, és una barreja entre dansa del sable i una dansa agrícola. Per tant, és a dir, no és concreta només a Catalunya, sinó a tot arreu. O sigui que n'hi ha a Aragó, n'hi ha a València, i jo diria que fins i tot en algun lloc d'Extremadura també n'hi ha hagut, que jo sàpiga, i possiblement hi ha a més llocs. O sigui, és una de les activitats que es feien tradicionalment, és a dir, fa molts segles. Però es podria dir que Catalunya és on està més arraigat? La veritat és que no coneixem molt a altres jocs de península, però podem dir que Catalunya està força arraigat. Anem una miqueta més al terreny nostre. Com es crea el grup vostre de bastoners? Doncs mira, aquí som dos bàsicament dels culpables d'haver-ho engegat tot. Una de les moltes trobades, el grup sardanista amb el qual pertany el Josep, doncs jo li vaig fer una consulta un dia perquè jo ja em feia bastons a l'institut on treballo, i li vaig demanar si ell coneixia d'alguns jocs quan feien trobades de sardanistes, i diu, tu veus quan tu surts si hi ha algun lloc que es fan bastons, perquè m'agradaria contactar amb altres agrupacions i que m'ensenyessin més balls, perquè jo només en sabia un. I llavors em van dir, el Josep tal qual, i diu, tu en saps de bastons? Vine cap aquí i engeguem-ho. El va fitxar. Em va fitxar i va dir, tirem-ho endavant. Només un afegit. Això ho vam fer-ho amb una de les concentracions que fèiem el dimarts, demanar la llibertat dels presos polítics. Quantes persones sou actualment dins del grup de bastoners? Doncs mira, ara ho estàvem parlant just fa una estona, direm que tornem a estar en els millors moments. Vam començar perquè el grup sardanista s'hi va volcar molt, i l'altra persona que tenim aquí, la Rosa, que també forma part, que també és balladora, doncs ens va conèixer, malgrat que no hi sigui de Sant Fost, i llavors vam començar amb molta empenta i vam ser al voltant també d'unes 16 persones que vam començar. El que passa que els següents anys, molts per problemes ja de l'edat avançada, d'altres per alguna lesió, teníem dos dels més joves que tenim en el grup, també amb un problema físic, amb la mà i tal, doncs vam minvant, i fins l'any passat i l'anterior vam arribar a patir una miqueta per la salut.
diguem-ne, ostres, és que ens quedem un grupet de 6, que, ostres, que ens estem quedant una miqueta que això s'està pagant. Perdó, has comentat alguna lesió provocada per l'activitat? No, per l'activitat vale, no. Extraactivitat. Extraactivitat. Ja en deixes més. Però, com que era una qüestió de les mans, clar, aquí l'únic requisit mínim és poder-ne agafar el bastó amb una miqueta de força. No cal tampoc tenir una força molt gran, no?, per utilitzar-lo. I bé, aquest any, mira, vam tenir la idea de fer alguna activitat a fora, a l'exterior, a l'estiu, i això va fer que ens veiés gent, i sobretot al voltant del poliesportiu i tot això, i llavors se'ns va enganxar gent nova aquest any, uns portant a uns altres, més hem contactat amb uns joves i estem molt contents perquè ara tenim un grup de joves que estan començant i que veiem amb molta empenta. Llavors, per lo que m'expliqueu, es podria dir que la salut del grup és bona, és molt bona, no? Actualment diríem que sí, que és prou bona. Tot i així, voleu incrementar la participació? Esteu oberts a que creixi? Home, jo per descomptat, perquè hi ha una cosa que és evident. És a dir, per exemple, jo m'autodomino el comodín, perquè jo ja vull, diguéssim, perquè per edat, intentes que vingui més gent jove, ara ja dic, hi ha un grupet d'unes 6 o 7 persones que comencen a vindre de gent jove del poble, i aleshores es tracta que aquesta activitat que permet que es pugui fer de joves a grans, doncs pugui incorporar unitats familiars, si cal. M'explico? Vull dir, que pugui haver-hi pares, fills i avis. Molt bé. Vull dir, per posar-te un exemple, una de les noies que va començar amb nosaltres, com va començar tenia 8 anys. Vull dir, en aquest moment et puc dir-te que ja en té 13. Verdaderament, vull dir, ja no fa bastons, vull dir, per això és, perquè fan moltes activitats. Llavors, vull dir, la idea és aquesta. Vull dir, que clar, pots portar una persona de 8 anys amb el pare o la mare i que hi hagi un avi que li fa que també et permet activitat. O sigui, no genera, l'edat no genera un conflicte, sinó que genera una opció. Hi ha molts llocs i molts pobles que tot el poble balla bastons. No sé si hem parlat, ara no ho recordo, no sé si hem parlat de quan es va fundar el grup. No sé si l'hem comentat. No hem comentat, crec que no, però va ser el 2018. El 2008, o sigui que ara fa 7 anys. Ara farem ja 7 teniu anys. 7 anys. Bueno, ja teniu un... Sí, comencem, jo crec que dintre de les entitats igual del poble, jo crec que encara seguim sent de les més joves, però ja comencem a tenir una mica de bagatge. Els restons enganxen una mica, no, el jovent? Bé, de fet, ha fet un tom aquest any. Potser hem tingut un puntet de sort, podríem dir, però com que nosaltres piquem a les portes, la Rosa sí ens ho ampliarà. Sí, això volia comentar, que cada any fem uns tallers on anem a l'escola primària i a l'institut perquè els nens i els joves puguen conèixer aquesta activitat. Sempre s'ho passen molt bé i sempre ens diuen, ens apuntarem, però clar, després de vegades les activitats no els hi deixen aquest temps possible. Enguany hem tingut aquesta sort de que en un taller que vam fer van venir els monitors de l'esplai i ells es van engrescar d'una manera que estem supercontents. Que bé. Sí, no hem enganxat potser els més petits, però hem enganxat a monitors joves, que jo crec que si es consolida, doncs és una mica volem, és que clar, com una cosa que vam parlar en les entitats, el Miquel, que tots els que participem en moltes de les entitats doncs ja tenim una certa edat i clar, el que volem és que hi hagi un relleu. Què us agradaria millorar? Ja ho feu molt bé, però què us agradaria millorar? A veure, jo tinc una idea que em volta pel cap, que ja anem aconseguint alguna, sense presses, i una va ser el participar en la trobada nacional de bastoners. I llavors, aquest any passat va ser la nostra primera participació, que va ser a Lleida, la trobada nacional de Vall de Bastons, i bueno, a mi m'agradaria molt consolidar-ho, i jo sé que els companys que tinc aquí i molts més, doncs també estan amb les mateixes ganes de seguir-hi participant. I per què no, una cosa que no heu fet encara, només fem, podríem dir, de sortida, que ens convidin a ballar, doncs ja estem sortint amb regularitat a un esbar de Barcelona, a la Sagrera, i ja hi anem regularment, ja anem un parell de cops a l'any. Però bé, ens agradaria, jo crec que ho hem parlat alguns, que ens agradaria, a veure, picar pedra amb altres grups d'altres pobles i també que ells vinguin aquí o nosaltres anar-hi allà. Quins obstacles us trobeu? A veure, parlo per mi, no? Penso que hem volgut anar molt a poc,
i tampoc no ens hem proposat grans fites que ens proposin grans obstacles, no? Però bé, a vegades qüestions d'espais, doncs malgrat que en tenim espais cedits per l'Ajuntament, doncs a vegades digue-li per les hores o alguna altra cosa que dius, ostres, necessitaríem, i si seguim creixent igual necessitaríem una mica més de flexibilitat, però bueno, que no tenim a temps de preparar-ho. També volia comentar que de vegades la gent es pensa que ball de bastons doncs és un esport, per dir-ho d'alguna manera, una activitat perillosa, que ens piquem, que ens fem mal. No ens piquem mai. És una activitat que tothom pot adequar al seu estat físic. Vull dir, pot saltar més, menys, però a més té molts beneficis. És que, a part de que fas un exercici físic, cadascú en el seu nivell, hi ha una coordinació amb la música, coordinació amb el company, has de retenir, o sigui, has de fer memòria de la coreografia. Per tant, és un benefici total per la persona que... I a més, evidentment, l'alegria, perquè riem moltíssim, evidentment. Si ho fem bé, riem perquè ens ha sortit bé, i si ho fem malament, riem perquè ho hem de millorar i busquem a veure allà on ens hem equivocat. Parlar de música, la música que us acompanya en el ball de bastons, em consta que a vegades us acompanyen també els grallers. Sí, no, aquest és un punt que crec que la majoria coincidim que ha estat un avenç, no? El poder comptar, crec que el grup de grallers va néixer més o menys com nosaltres, o potser una miqueta després, i de seguida vam pensar en ells. Només un incís. Un dels primers que va tocar la gralla va ser el Miquel. Molt bé. I de seguida vam pensar en ells. És un tipus de balls que s'hi havem molt a la gralla, no? Que ens va marcant el ritme i es va cantant, no? Doncs cadascuna de les músiques, no? I sobretot quan podem participar en la trobada, no? Que acabem de fer ara a les festes de la primavera d'aquí de Sant Fos, ens acompanyen, i a la trobada nacional i ens van acompanyar, i llavors part dels balls els fem amb ells, i ells també tenen el repte d'aprendre en altres dels balls de les músiques per a veure si també els poden tocar. D'alguna manera avanceu junts. Avancem una mica junts, sí. Perfecte. També, suposo que també actueu algun cop amb música enllaunada? Sí. De fet, els nostres inicis són amb música enllaunada, que de vegades costa trobar bones versions sense soroll i que sigui neta, i les que ens toquen als grallers, doncs ja les tenim, ja són perfectes perquè vivim en directe. On assagiu? Rosa. Ens trobem tots els matins de dissabte a 9:45 al pavelló 2 de Can Lledó. Molt bé, pavelló 2 de Can Lledó. Sí, a la sala dels Miralls. Fantàstic. Després també es fa una activitat aquí a la Casa Bastinos els dijous a la tarda de 7 a 8. Aquesta activitat també és un assaig o és, diguéssim, una introducció per la gent perquè s'apunti a bastons? A veure, sempre és... qui es vulgui apuntar l'acceptem sempre i sempre se li fa un acompanyament, per tant, qualsevol es pot apuntar, que serà ben rebut. D'acord, llavors a col·legió d'això, o sigui, qualsevol que es vulgui apuntar a bastons pot venir tant dijous a les 7 de la tarda a Casa Bastinos. Jo penso que el lloc ideal seria que vingués el dijous a les 7 a Casa Bastinos, de 7 a 8 hi som nosaltres, perquè els dissabtes de tant en tant, a vegades fem dissabtes alterns. Per tant, ens hi adaptem amb les necessitats, no? Però bàsicament sí, els dijous de 7 a 8 hi som sempre, i com molt bé insinuaves i tal, va molt bé que els qui comencen, doncs que sobretot sigui que els dijous hi poguessin venir, i els dissabtes doncs, anem treballant el ritme de les necessitats, que a vegades que és el que costa. El preu que hem de pagar és dir, mira, tenim molta gent nova, llavors has de començar amb els nous, però també els que ja portem més temps, doncs seguim els balls que tenim, no? Però que encantadíssims de poder-ho fer. Llavors, quins són els requeriments per formar part del ball de bastons? A veure, jo només voldria fer un matís del que estan dient. O sigui, quan comencem a la convocatòria del ball de bastons del dijous, que vam fer aquest any, que es va fer amb el programa Notatúria, és dir, quan hi ha molta gent que està aprenent, el que trobes, i com que som els que som, i a més la gent treballa i això, després d'incorporar a mitja temporada o a mig curs gent, a vegades costa. Costa amb el punt de dir que dius, mira, t'apuntes,
però quan comencem un grup t'avisem. Per què? Perquè si perquè estàs començant i a vegades et trobes amb gent, a veure, com parlem, i ara no és cap degradació per la gent gran. Gent jove, li ensenyes una cosa i a la mitja hora la sap. Però a vegades a la gent més gran li costa més simplement perquè és més gran, simplement per això. Llavors, això sí que ho mirem. Hem d'organitzar-ho. O sigui, no és que ho limitem, poden vindre 20 persones demà. I llavors buscarem solució. Però la solució no és introduir-nos ara. Perquè si estàs ensenyant 3 balls a la gent que està aprenent, si porta gent que aprengui des de zero, possiblement no aprengui ningú. Entesos. Hi ha un procés i... Sí, mira, com a idea, en l'última actuació doncs n'hi ha balls, diguem-ne, els primers que ensenyem, on ha participat tothom, 18 persones, i d'altres que no les hem assajat tant, doncs que algunes el van ballar 12 persones i altres el van ballar 4 persones, o sigui, hem acabat fent un ball 4, però que amb l'objectiu, perquè clar, hi ha balls que sí que es pot fer per parelles i altres que hi ha molts que l'estructura són en grups de 4. Llavors, si necessitin múltiples de 4. Llavors aquest que van ballar 4, en quan tinguem 8 persones el ballarem 8. I en quan tinguem 12, doncs el ballarem 12 o el ballarem 16 o el ballarem 20. Però que un neguit que tenen algunes de les noves incorporacions de gent més gran és, ostres, que jo no m'hi veig. No s'obliga ningú a ballar cap ball que un no es vegi amb cor de fer. O sigui, quan tinguem una actuació, doncs si tu et veus en cor de fer-ne només un ball, doncs fas un ball, que si aquest any encara no vols fer cap, tranquil·la, quan t'hi vegis prou segura per fer-ho, doncs ja en faràs 1 o 2 o 3 els que hagis de fer. El Miquel, el dia 12 ballarà sardana. Exacte. Sí, clar que sí, com no, faltaria més, per això he estat aprenent. Quin és el requeriment per formar part dels Bastoners de Sant Fos? Tenir moltes ganes de ballar. I riure. I ja està. Vull dir, no hi ha cap... Hi ha alguna quota? Hi ha alguna mena de... No sé, Enguany hem instaurat una quota de 20 euros anuals, o sigui, simplement per poder fer front a les petites despeses, perquè, per exemple, quan ve algun grup de fora, doncs se'ls fa un petit aperitiu o una mica de berenar. Doncs per fer front a aquestes despeses fem aquesta quota anual de 20 euros. Molt bé. El tema dels bastons, el que és l'instrument, per dir-ho d'alguna manera. Els bastons, al llarg d'aquests 7 anys, diguem-ne que n'hem fet 2 comandes, sí, i els hem costejat nosaltres. De moment en tenim pels que hi som. Potser en un futur, si seguirem creixent, doncs haurem de comprar-ne més i bé, doncs el tema que ens estem començant a plantejar de demanar subvencions potser en la següent campanya per també poder tenir, perquè si estem ampliant necessitem refer la renovació de... D'acord, llavors, o sigui, per què m'expliques, actualment no demaneu cap subvenció a l'Ajuntament per la vostra activitat. Fins al dia d'avui no ho hem fet. Expliquem una miqueta la vestimenta, perquè, vull dir, no sortiu a ballar bastons amb roba de carrer. No. A més, ha estat una creació totalment nostra, vull dir que fantàstic. Vam començar a mirar els diferents grups i vam decidir que anàvem de blanc, o sigui, portem un polo blanc i un pantaló blanc, enguany hem renovat l'escut, ens l'acabem de fer brodar, i després portem una mena de faldilleta, que és com un davantal així al través, de color vermell, amb uns detalls de color negre, una faixa de color negre, i després, molt important, portem uns picarols lligats als turmells, i després, evidentment, espardenyes. Espardenyes, faltaria més. Espardenyes blanques, i els bastons, imprescindibles. La veritat és que feu patxoca, vull dir, quan us veu tota la parafernàlia que porteu, feu molta patxoca. Expliqueu-me una miqueta les activitats vostres, les coses que heu fet en aquests temps. Sí, al llarg d'aquests anys, els primers anys només participàvem en les activitats que es feien a Sant Fost de Campsentelles, no? I llavors, per exemple, hem participat regularment a la trobada a les festes del patró, que es fan al setembre. Participat alguna vegada a la Fira de Comerciants, un any, el 2019, es va fer aquí a Sant Fost la trobada de penyes barcelonistes i també hi vam participar. I llavors, fa 3 anys que enguany acabem de fer la tercera, diguem-ne, festa de primavera, on hem volgut fer la nostra festa juntament amb l'agrupació sardanista de Sant Fost,
on hem convidat els bars a participar també amb nosaltres. Fantàstic. Sí, per exemple, aquest any, Josep... Mira, doncs el cap de setmana del 12 d'abril van vindre les bars Estel de la Sagrera i a les bars Rosa dels Vents de Vilanova del Vallès. L'any passat van vindre, el dia 20 que vam fer la trobada, van vindre també a les bars d'Ensaire de Martorelles, a les Valls Gitanes de Martorelles, perdó. I a més també han vingut aquest any els grallers d'Òrrius i els de Sant Fos i la Corporació Sardanista i els bastoners de Sant Fos, que som el grup Habla del Vallès. Aquest és amb el tema de l'últim que hem fet. I també ho diguem, Josep, que ens agrada, diguem-ne, aglutinar les activitats pròpies de cultura catalana. Llavors, per això aquesta vinculació amb els grallers, i també ens volem vincular molt amb els gegants. Els gegants, malauradament aquest any, per problemes de salut i físics, doncs poden estar exposats a la plaça, però no poden ballar, com sí que ho han fet els 2 primers anys, i esperem que l'any que ve tornin a ballar amb nosaltres. I esperem que el mateix que els bastoners està creixent, doncs també creixin els geganters, que tinguin més portadors i més acompanyants per seguir creixent. Com a activitats, a part d'aquesta, que ja hem fet d'aquí un parell de dies, si surt l'últim divendres de mes o serà 2 dies després, anem al barri de la Sagrera de Barcelona, on el diumenge al matí ballarem a les festes de primavera de la Sagrera. Vull dir que això és la primera. I estem en negociacions amb el voluntariat de Sant Fos, perquè col·laborem sempre amb totes les entitats, per això estem amb el grup entitats amb les entitats, a l'1 de juny, a veure si és possible que participem en l'acte del voluntariat. És dir, això és el més recent. I, abans que acabi l'any, entre altres activitats, hi haurà la trobada de bastoners a Barberà del Vallès. A Barberà del Vallès. Sí, les festes de moment les que tenim en el calendari. Oberts, com hem dit, com a projectes de futur, és participar també amb altres colles bastoneres en qualsevol trobada, ja sigui aquí o en un altre poble o ciutat. El grup de bastoners de Sant Fos suma, i de quina manera, i amb tota la il·lusió, en aquesta complicada tasca de preservar les tradicions arraigades de la nostra identitat, mantenir viva en definitiva la història i les manifestacions musicals, artístiques i culturals que composen el nostre particular folklore popular. Us felicitem per aquesta iniciativa i per al vostre compromís amb les tradicions catalanes i us animem, per suposat, a continuar i a créixer dins del nostre poble, Sant Fos de Capcentelles. Moltíssimes gràcies, de veritat, per venir avui a la ràdio i explicar-nos la vostra encomiable tasca. Moltes gràcies a vosaltres i fins aviat, i que quanta més gent s'hi vulgui acostar, que ja sap on es trobarà. I a tots els que ens escoltin, i a tu el primer, si el dia 27 vols vindre a la Sagrera, benvinguts seràs. Perfecte. Repeteixo, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a tu. Rosa, Didac, Josep, gràcies també amb el Joan Sant Joan, que està al control, com sempre, i fins la propera. Fins la propera. Fins la propera.